Paral·lelament, les imatges d'aglomeracions als eixos comercials de Reus i a les terrasses dels bars s'han tornat a repetir aquest cap de setmana, coincidint a més amb el començament del Pont de la Puríssima. El confinament perimetral dels municipis ha limitat les opcions d'oci dels reusencs. Aquest dissabte s'han tornat a omplir de gom a gom els carrers del centre de Reus, que són un atractiu per la decoració i les llums nadalenques, així com pels comerços en plena campanya de Nadal i la reobertura de bars i restaurants. A la plaça Mercadal i al Pallol, a més, l'atractiu ha estat doble, ja que des d'aquesta setmana també s'han desplegat una fira de Nadal i un mercat d'artesans.